T'imagines com seria la teva vida en un territori ocupat? Gaudir de la teva ciutat, perdre't pels seus carrers, caminar sense por. Si visquessis sota ocupació, estaries sota vigilància i control constant, amb por a que et detinguin de manera arbitrària, t'empresonin sense judici i et torturin. Veure els nens anar a l'escola, sentir-te segura, tranquil·la, parlar el teu idioma, visitar familiars i amics. Si visquessis sota ocupació, podries ser retingut a casa teva, et podrien tallar l'electricitat i l'aigua corrent i no et permetrien rebre cap mena de visita ni atenció mèdica. Sentir-te lliure d'opinar, lliure de decidir i lliure de protestar. Si visquessis sota ocupació, no tindries dret a protestar per les condicions en les que vius. Lliure de gaudir del teu entorn, de viatjar a altres ciutats, de veure la mar, de comprar productes de la teva terra. Si visquessis sota ocupació, no podries gestionar els teus propis recursos naturals, no podries muntar una associació ni un negoci propi de manera legal. Si visquessis sota ocupació, no tindries dret a la teva nacionalitat. El Sàhara Occidental fa més de 45 anys que està sota ocupació i pendent de descolonitzar, patint la sistemàtica vulneració de drets humans i l'expoli dels seus recursos naturals per part del Marroc. Davant la desídia dels organismes internacionals, necessitem actuar i assenyalar responsables. Imagines com seria la teva vida en un territori ocupat? Posa't al seu lloc. Sos Sàhara.